Moltes gràcies, Emma. Com acaba d'explicar la gerent, 146 municipis de la província s'han beneficiat durant aquests anys del projecte Renovables 2030. Avui ens acompanyen dues alcaldesses i un alcalde de tres d'aquests municipis. Els volem agrair la seva presència i la bona predisposició per ser avui aquí. Convido a l'escenari l'alcaldessa de Granollers, Salva Barnosell, l'alcaldessa de Santa Perpètua de Mogoda, Isabel García, i l'alcalde de Llinars del Vallès, Martí Pujol. Benvingudes, benvingut. Gràcies. Alcaldesses, alcalde, teniu 7-8 minuts per presentar el vostre projecte. Ens agradaria també conèixer la valoració que feu de Renovables 2030. Per establir l'ordre d'intervenció, seguirem el programa. Comencem, doncs, amb l'Ajuntament de Granollers. Alcaldessa, què ha significat per Granollers Renovables 2030 i en què consisteix el projecte que desenvolupareu? Doncs bé, moltes gràcies. Gràcies a la Diputació de Barcelona i el diputat per organitzar aquestes jornades. Com bé explicava, és un programa que l'anterior mandat als ajuntaments que vam participar-hi va ser com una alenada d'aire fresc, en definitiva, gràcies a aquest marc. I jo voldria avançar també i donar les gràcies a la Diputació per aquest fons ja estructural en què ens permeten els ajuntaments planificar, seguir tenint el suport, òbviament, econòmic, per unes infraestructures que no són fàcils de finançar a nivell municipal per un ajuntament sols, però a més aquest marc estratègic compartit i aquest full de ruta també de cap on anem com a país i sobretot com a territori, que molts ajuntaments tenim claríssim, aquesta aposta per la transició energètica, per les energies netes i per les renovables, però que sense aquest marc compartit és molt difícil aïlladament fer estratègies. No ens permet posar bases, que també en definitiva és el que fem aquí i fa la Diputació de Barcelona, de compartir coneixement, experiències que funcionen en d'altres municipis, per tant, com les extrapolem i les fem aterrar en cadascun dels nostres municipis. Per tant, per Granollers ha suposat això, una alenada d'aire fresc, també aquesta que s'obre a partir d'aquest vespre, no? Perquè ens permet continuar amb l'aposta, no són projectes sols, i en el cas de Granollers, però jo crec que amb tots els municipis, no són projectes aïllats d'una coberta fotovoltaica o d'una planta de biomassa, no? Sinó que són projectes de ciutat que ens permeten dissenyar la ciutat o els pobles, i en el cas de Granollers, en el marc d'un pla estratègic 2030, que hi ha entre la sostenibilitat i la transformació verda i l'adaptació al canvi climàtic de tot el municipi en una visió de ciutat transversal, no només d'un servei. Per tant, amb aquest pla estratègic 2030, des de Granollers vam aplicar i vam demanar aquest suport en aquest projecte de renovables, amb un projecte singular que potser era el més gran del municipi i potser també en aquests moments el més gran del territori, d'una planta solar fotovoltaica de 40.000 metres quadrats, que permetrà compartir energia, òbviament ningú se li escapen les dimensions, permet primer de tot recuperar un antic abocador, per tant sobre un terreny inert, absolutament en desús, que no podíem transformar de cap altra manera, fer aquest hort solar, que ja està en construcció, i ens permet compartir energia amb dos grans equipaments públics que no són només municipals, sinó que són comarcals, un consorci de residus i el consorci del Besòs. I a més, aquesta energia sobrant, que n'hi haurà aproximadament el 50%, doncs també amb la constitució d'una empresa pública, Granollers Energia, que gestionarà tota l'energia, no només d'aquesta planta, sinó de futurs equipaments, ens permetrà compartir i explorar un altre element que posava de relleu el diputat. Col·laboracions público-privades amb aquest entorn industrial que hi ha al voltant, per tant, també vendre o compartir energia, aquest excedent d'energia, però després també poder, amb d'altres àmbits o famílies o grups més vulnerables, aquí sí, fer estratègies de compartir energia
més, amb preus més assequibles o més socials. Per tant, és un projecte que financem i ha estat acompanyat per aquest programa de renovables 2030, aquesta gran planta fotovoltaica de gestió pública que ens permet una renaturalització o un ús de l'entorn, que ara també volem renaturalitzar, amb uns serveis públics molt vinculats a la gestió de residus, a la gestió de l'aigua a nivell comarcal, per tant, necessàriament les aliances, sols com a municipi no anirem res enlloc, amb aliances amb el sector privat i amb el sector i amb l'entorn industrial del voltant i que aquells excedents d'energia o també aquella compra que en fem o aquella venda ens permetin invertir en projectes socials i, per tant, també obrir aquesta via que parlava el diputat. Per tant, aquest és el projecte. Jo crec que aquí heu anat veient les dades econòmiques, les dades de dimensió, les dades d'emissions. Òbviament, una gran reducció d'emissions, també una gran reducció del cost econòmic a aquesta planta solar ubicada a Can Cabanyes i també al costat de dos aiguamolls, que també estem en un projecte d'aigua regenerada que ens permet aquesta línia que deia, aquest context inicial, que és no un projecte aïllat, sinó un projecte de ciutat que el que vol és que el 2030 haguem marcat i haguem consolidat aquest camí de transformació cap a una ciutat més verda, més sostenible, més saludable i, en definitiva, per viure-hi millor. Jo crec que de moment ho deixaria aquí. Moltes gràcies, alcaldessa. I ara passem a Santa Perpètua de Mogoda. Alcaldessa, recentment han finalitzat els treballs d'instal·lació d'una planta fotovoltaica a la coberta de la nau de serveis municipals finançats amb el projecte Renovables 2030. Ens agradaria conèixer aquesta actuació i com ha contribuït Renovables 2030 a la vostra acció climàtica. Molt bé, doncs molt bon dia a totes i a tots. El primer que volem fer en nom propi del regidor, dels companys responsables tècnics, perquè aquí la veritat és que si no ens creiem el projecte des del primer fins a l'últim i treballem tots en la mateixa direcció, és molt difícil portar segons quins programes endavant i la veritat que el primer orgull és que Santa Perpètua ens ho hem cregut, no només a nivell polític, sinó també a nivell tècnic. Per altra banda, també us voldríem agrair als organitzadors de la jornada que ens hàgiu convidat a l'Ajuntament de Santa Perpètua per participar en aquesta taula d'alcaldies per explicar la nostra experiència relacionada amb el programa Renovables 2030 de la Diputació de Barcelona. El nostre programa de transició energètica parteix de la nostra participació en el Pacte d'Alcaldies per l'Energia Sostenible i també amb el compromís d'assolir i aconseguir els objectius que allà es marcaven. El desplegament de totes les actuacions previstes en el nostre programa significarà un estalvi de 20.600 tones de CO2 l'any 2030. Poca broma. Aterrant en la valoració que fem del programa Renovables 2030, us podríem dir que la nostra experiència la valorem com a molt positiva i esperem que encara ho sigui més de cara al futur. La participació en el programa ens ha permès aprofundir i concretar l'estratègia de transició energètica que ens vàrem marcar a la nostra ciutat. Actualment disposem de 9 instal·lacions fotovoltaiques en marxa, amb una superfície de 2.053 metres quadrats i una potència de 440 quilowatts pic que generen 633 megawatts hora i evitaran l'emissió, molt important, de 173 tones de CO2. El nostre programa contempla la construcció de 16 instal·lacions més. En relació a aquestes instal·lacions, sí que voldríem destacar la construcció de la Porxada dels Drets Humans, una instal·lació fotovoltaica de 1.500 metres quadrats i una potència de 218 quilowatts pic. Aquest espai, a més, s'ha convertit en un nou equipament sociocultural en el que es desenvolupen tota mena d'activitats, tant socials com culturals. El nostre pla fotovoltaica SPM
preveu la producció d'11,6 gigawatts any, el que permetrà cobrir el 100% del consum dels equipaments i edificis públics i tenir més de 8,6 gigawatts any per compartir amb la ciutadania, amb el comerç i també amb la indústria. En aquest punt voldria ressaltar que ens trobem amb molts problemes i potser doncs, també tinc la possibilitat de comentar-ho avui aquí perquè n'estic segura que molts de vosaltres també us hi trobeu, ens trobem amb molts problemes i retards amb la legalització de les instal·lacions fotovoltaiques i la seva connexió per la deficient gestió que està fent Endesa. Suposo que tots els ajuntaments estem més o menys en la mateixa situació i llancem una proposta que podríem estudiar algun tipus de gestió conjunta amb Endesa, amb el suport, lògicament, de la Diputació per intentar de fer més força perquè realment ens enlenteixen molt segons quines situacions i això fa doncs, que no aconseguim d'assolir els objectius amb el temps que teníem previst. Són aquestes instal·lacions fotovoltaiques municipals les que ens han permès iniciar l'aposta estratègica de constitució de les comunitats energètiques. Per nosaltres, les comunitats energètiques són el futur per impulsar la transició energètica. Però, a més, són la fórmula per donar protagonisme a la ciutadania, al teixit associatiu i al teixit productiu i comercial de la nostra ciutat. Perquè la seva participació en la producció i consum d'energia verda és imprescindible per aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible i caminar cap a una societat descarbonitzada, més sostenible i més saludable. Fins al moment, fins a dia d'avui, hem constituït 7 comunitats energètiques a Santa Perpètua, 3 les hem fet amb 3 escoles públiques per mitjà de les associacions de pares i mares i a nivell d'entitats veïnals a través de les associacions de veïns, inicialment n'hem constituït 2. Aquí el que es fa és signar un conveni de col·laboració on hi ha la participació de la ciutadania en les mateixes. D'aquesta manera també estem promovent l'enfortiment del teixit associatiu de la ciutat, perquè els seus socis tenen prioritat a l'hora de beneficiar-se de la comunitat energètica. Per tant, és una doble vessant, la vessant sostenible mediambientalment, però també d'enfortiment de les nostres entitats associatives al municipi. La comunitat energètica en constitució més important fins al moment és la d'un barri concret, la de Can Folguera, a partir de la construcció, com us deia, de la porxada dels drets humans. En aquesta ocasió el conveni es signarà amb totes les entitats veïnals, ja ho ampliarem a totes les entitats veïnals, i també a 2 associacions de comerciants. En els convenis que hem signat s'estableix que a partir de l'entrada en funcionament de la corresponent instal·lació fotovoltaica, els socis i les sòcies tindran dret a rebre l'electricitat de forma gratuïta durant un període de 12 mesos a raó de 0,5 kW per família i de 0,75 kW per cada comerç adherit. Estem treballant també en la constitució de una comunitat energètica en un altre barri, el barri de la Creueta, que comptem amb una instal·lació fotovoltaica en el sostre del magatzem municipal de 440 metres quadrats i una potència de 123 kW pic. Aquesta instal·lació ha rebut l'ajut econòmic, com s'ha comentat, del programa Renovables 2030 per valor de 408.000 euros. En aquests moments estem treballant en la creació d'una comunitat energètica Santa Perpètua que pugui també donar servei als polígons industrials d'activitat econòmica del municipi. En l'estudi de viabilitat estan participant actualment 27 empreses del nostre municipi. La nostra voluntat és que aquesta experiència es pugui ampliar i replicar al conjunt de la Riera de Caldes, que és una associació de municipis en la qual hi participem 6 municipis amb un total de 32 polígons industrials d'activitat econòmica. En l'àmbit de la Riera de Caldes es va realitzar també un estudi amb l'ajut dels serveis
gràcies a l'ajut del Servei de Polígons Industrials de la Diputació de Barcelona, i aquest, sens dubte, va ser un dels projectes més importants per aprofitar les cobertes de les naus industrials per a la instal·lació de plaques fotovoltaiques. Algunes de les dades de l'estudi serien que la producció potencial seria de 380 gigawatts any, el que correspon al 48% d'autoconsum industrial, i que els excedents cobririen el consum d'unes 27.200 llars. Per fer avançar aquests projectes, hem dissenyat una aplicació per calcular la potència de cadascuna de les cobertes industrials. També hem fet diagnosis energètiques de les empreses que ho han sol·licitat. I també hem ofert un catàleg d'empreses proveïdores de serveis energètics. Tenim previst que l'estudi de viabilitat de la Comunitat Energètica Industrial de Santa Perpètua es presenti a finals del proper mes de setembre, i aprofitant aquesta presentació tenim la voluntat d'organitzar una trobada sobre comunitats energètiques, a la que evidentment us farem arribar la informació per tal de que tots els que estigueu interessats i interessades hi pugueu participar. Bé, com veieu, des de l'Ajuntament de Santa Perpètua pensem que hem fet molta feina, però el que veiem en un futur és que encara ens queda molta feina per fer. Abans us deia que la nostra experiència amb el programa Renovables 2030 ha estat molt positiva per la subvenció rebuda, que suma a la participació en altres recursos de la Diputació de Barcelona. Per això és molt important que la Diputació de Barcelona continuï. Hem vist que no és només una intenció, sinó que avui a través del diputat i la gerent ens han explicat que realment també s'ho creuen, també n'estan convençuts, i per tant faran més esforços econòmics per tal d'acompanyar els ajuntaments, per tal de que puguem anar desenvolupant aquestes polítiques. Perquè està clar que fer programes relacionats amb la transició energètica i el canvi climàtic sense aquest suport d'altres administracions, i en aquest cas la Diputació de Barcelona, se'ns fa molt difícil. Per tant, aquests ajuts són molt imprescindibles. Moltes gràcies. Qualsevol tema, qualsevol pregunta, doncs a la vostra disposició, i us esperem al setembre a Santa Perpètua per poder parlar de tot el projecte de comunitats energètiques. Gràcies. Gràcies, alcaldessa. I finalment passem a Llinars del Vallès. Alcalde, ens agradaria conèixer el projecte que teniu molt vinculat a la gestió forestal del municipi, i també què ha significat Renovables 2030 per a Llinars del Vallès. Primer, deixeu-me veure els datos que poseu, perquè llavors igual que no coincideixen amb els que tinc jo. Per tant, passarem de la fotovoltaica amb una cosa que, com heu vist, és minoritària o més minoritària, que són la biomassa. I per què la biomassa? Bàsicament perquè nosaltres som un territori de 27 quilòmetres quadrats en el qual els dos terços d'ell són massa forestal, i a més estem en un lloc que demà fem una jornada per explicar-ho, que tenim perill entre la Roca, bàsicament, i Tordera, de tenir un incendi de quarta generació. Per tant, si ens passegem pels boscos, i us ho puc dir perquè a casa, jo soc d'una casa de pagès i per tant tenim bosc, pot arribar a ser un problema i quedar-nos amb tota la serra de Marina sense vegetació un dia. Per tant, nosaltres ja fa 15 anys que vam decidir que la piscina coberta solament anava amb biomassa, i per tant fa uns 15 anys que la vam inaugurar. Per tant, ja fa molt de temps que hem apostat per aquesta línia, perquè al final el finançament dels ajuntaments és el que és. Hem anat compartint alguna cosa també amb fotovoltaica, tenim posades uns 400 quilowatts, em sembla que és, no?, amb teulada de les escoles, de la piscina i això, però la nostra aposta prioritària va ser la biomassa, perquè jo crec que d'aquí, ho seré franc, matàvem dos ocells d'un tret, no?, bàsicament. Nosaltres ens estalviàvem molts diners, ajudàvem a que no hi hagués bàsicament emissions de CO2 en l'atmosfera, però és que a més, i tots els que sou aquí, si sou alcaldes i alcaldesses, tots sabeu que el nostre problema no és moltes vegades el capítol 6 ni el capítol 1, sinó el capítol 2, el manteniment de les coses, i que on tenim sempre molt justos, bàsicament, perquè la llei d'estabilitat pressupostària ens obliga a no gastar, a no estirar més el braç de la màniga, i per tant, tot el que detraiem,
tot el que traiem d'aquest capítol 2 ens dona possibilitats. Hi havia un aquí que em deia, per què no heu baixat impostos? Dic, no, el que en tot cas hem de donar són més serveis, que és el que ens toca a nosaltres. Nosaltres som l'administració, donem serveis, no ens dediquem a altra cosa, bàsicament. Per tant, tot el que traiem d'aquí d'estalvi, bàsicament ens ajuda a anar passant cada any i poder donar més serveis a la nostra ciutadania, que és el que es tracta. Aquesta també és una qüestió, jo crec que és molt important i que es posa en condició. Elles han fet totes dues coses estan bé, que és les administracions tenim que donar serveis als nostres ciutadans a través d'empreses com feu vosaltres, sí, és veritat. Però quan som molt petits com nosaltres, segurament que també ho donem quan ens estalviem diners, perquè jo crec que és una manera de redistribuir els teus impostos, també. Si l'Ajuntament de Llinars acaba gastant menys diners en gas o en energia elèctrica, el que fem és redistribuir d'una altra manera tots els nostres ciutadans també els seus recursos, els recursos que ens deixen a nosaltres i que són per redistribuir, bàsicament. Vull dir que totes dues coses. Nosaltres hem optat, i tinc de dir-ho d'aquesta manera, per aquesta segona opció. Primer acabem estalviant diners en l'Ajuntament i després, en tot cas, que ja ho farem, comencem una altra línia, bàsicament, com la que han començat Granollers i Santa Perpètua, que jo crec que és tan bona com les altres, però primer acabem de fer això. Per tant, nosaltres ja fa 15 anys, i hem optat per fer una cosa que no es fa gaire, hi ha gent que ho fa, que són district centers. Això, anant pel món, és una cosa que costa de fer, que això s'ha millorat molt, perquè avui hi ha tuberies molt, molt específiques que fa que perdin un grau de temperatura cada quilòmetre, i per tant vol dir que són molt eficients. I per tant nosaltres el que tenim, vam començar primer amb la piscina municipal, després vam començar amb un altre ja també ajudats per la Diputació de Barcelona ja fa bastant de temps, un altre que tenim i donem servei als dos pavellons municipals, a la biblioteca municipal, els vestidors del camp de futbol. Per tant, aquest és un district center que ja fa, jo crec que ja deu fer ben bé 6 o 7 anys que funciona, com aquell qui diu, i ha de les primeres ajudes que ens va donar la Diputació de Barcelona. Seria impossible fer-ho sense la Diputació de Barcelona, ja us ho dic jo, valen tants diners això que sigui impossible de fer-ho. Per tant, i aquest és el primer. En vam fer un altre quan vam fer el Teatre Auditori i l'Escola de Música, i allà en vam crear un altre. Vam aprofitar una caldera petiteta que teníem, i llavors tenim una escola que també hi ha, una de les dues escoles que tenim públiques, que ja l'hem reutilitzada, aquesta caldera, i la vam posar en una de les escoles públiques. I finalment l'últim que va venir a veure, i estic molt content que vingués a veure el diputat, l'últim District Center, que és un District Center que està a la vora del castell. Nosaltres vam comprar un edifici de bé interès nacional, i llavors allà hem fet a Llinars, com que són petits, en diuen el búnquer, em sembla, d'allò, perquè com que és una espècie de búnquer de formigó, o sigui, ja li han posat nom la gent, que això està molt bé. Per tant, el búnquer, on tenim i donem obra, donarem servei, bàsicament, en el propi castell, el Castell Nou, donem en l'antic ajuntament, donarem també servei a Can Mas Bagà, que és on tenim tota l'assistència, tota l'atenció a les persones, i a més en el lloc on tenim el jovent, l'espai on hi va el jovent, un futur pavelló esportiu, que ja el tenim en marxa, i un lloc que, curiosament, nosaltres tenim, em sembla que és un club de billars dels millors que hi ha per aquí a la vora. Hem fet massa campionats d'Europa, vull dir que és una cosa que no acabo a vegades, saps què vull dir? Coses d'aquelles que dius, Llinars del Vallès, doncs, bueno, allà també ens escalfem amb biomassa, que està molt bé, saps? O sigui, quan venen els estrangers a jugar d'això, els hi podem dir, no, això, vostè, aquí som, on ens escalfem amb els arbres que té aquí davant, com aquell que diu, vale? I l'últim, que és el que ara intentarem també aconseguir a través d'aquesta, l'última, és l'altra escola, i llavors una escola d'adults, bàsicament, i un club d'escacs, i un altre, i dos edificis més que tenim, l'escola Bressol, que també necessitem, i on hi ha els serveis territorials. Amb això, que és el nostre destí en biomassa, aconseguirem ser el primer ajuntament de més de 10.000 habitants que tots els edificis municipals, tots, vagin i s'escalfin amb biomassa.
Jo crec que és un fet, jo crec que és substancial, amb 10.000 habitants costa de fer, som, al final no som una ciutat, però ens hi costem. I a més ho fem amb biomassa quilòmetre zero, o sigui, la biomassa que ve exactament d'Argentona. Per tant, aconseguirem això. Els datos, ells han dit molts datos, jo com que els tenia un aquí, bàsicament, però els datos així a grans trets, perquè l'últim... És que a mi no m'agrada llegir, ho sento, és una qüestió de... Ho tinc al cap. Bàsicament el que hem aconseguit és que amb el que hem estalviat és la quantitat de quasi 2.000 cases. Llinars té un IBI de 4.500 cases, vol dir que la meitat de la nostra població representa que l'escalfem, és el que us deia de la de redistribució, no? La meitat de les cases de Llinars s'escalfarien amb biomassa, que aquest és, hi ha en algun altre ajuntament, com a Sant Pere de Torelló, que ja ho han fet, però que això costa molt més, perquè tens d'aixecar molts carrers, que és tenir un district center per servir aigua a les cases, que això ho fan els americans, ho fan els països de l'est d'Europa, però que per nosaltres és molt més difícil, però que també seria una possibilitat de poder-ho fer en aquest sentit. I després també hi ha dos datos que jo crec que estan bé. Això vol dir que hem aconseguit que 460 cotxes, treure 460 cotxes de la circulació fent 10.000 quilòmetres, és perquè ens posem més o menys en el dia, i després que hem gestionat 21 hectàrees de bosc, però no 21 hectàrees de bosc gestionades cada dia, perquè el bosc, clar, un cop el gestiones i el talles i el neteges, aquelles no serveixen l'any que ve. Enteneu o no? O sigui que si el bosc regenera cada 10 anys, vol dir que hem acabat gestionant o acabarem gestionant 200 hectàrees, com aquell qui diu, al final de tot. Vol dir que la feina que hem fet jo crec que és molt, molt, molt important i sense deixar, torno a repetir, de fer alguna cosa també amb fotovoltaica, que jo crec que també és, i també d'enllumenat, Escolteu, m'he deixat, i ho sento, donar les gràcies, veig algun funcionari dels que estan aquí de l'Ajuntament de Llinars, en tot cas, també donar-los les gràcies, han vist, perquè són els que treballen per tots, no per nosaltres, sinó per tota la ciutadania, i donar les gràcies, com no pot ser d'altra manera, a la Diputació de Barcelona, que jo sempre dic que és l'Ajuntament dels Ajuntaments, i que això s'ha de tenir present. Quan a vegades algú diu, què és la Diputació de Barcelona? Però és un Ajuntament dels Ajuntaments. I si no fos la Diputació no hi hauria manera de fer aquestes coses. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde.